L'activitat de consulta de l'aula virtual és una eina que permet al professorat plantejar una pregunta i especificar un llistat de possibles respostes de les quals cada estudiant pot triar una o més d'una. La podem fer servir, entre altres usos, perquè l'alumnat tria el tema d'un treball o la data en la qual realitzar una exposició. Per a afegir una consulta al nostre curs, activem el mode d'edició i fem clic a l'enllaç d'Afegeix una activitat o recurs. Triem l'opció de consulta i accedim a la pàgina de configuració de l'activitat. Escrivim el títol de la consulta i detallem la pregunta o les instruccions en la descripció. Si només hem d'incloure unes poques respostes, podem deixar el mode de visualització en horitzontal, però si la nostra consulta en té moltes, el mode vertical facilitarà la lectura. A l'apartat d'opcions trobarem tres paràmetres que canvien el funcionament de la consulta. La primera dona la possibilitat a l'alumnat de canviar la seva resposta més endavant si canvia d'opinió. La segona permet a cada estudiant seleccionar més d'una resposta. I la tercera limita el nombre de persones que poden triar cada opció. Aquesta última opció pot ser útil quan les opcions han de ser distribuïdes equitativament o tenen un màxim permès. Per exemple, si han de triar un tema per a desenvolupar un treball i no han de quedar temes sense tractar. Si necessitem afegir més opcions, només hem de fer clic al botó d'Afegeix tres camps al formulari. A la secció de disponibilitat podem determinar el període de temps en el qual volem permetre les respostes. I també tenim la possibilitat de mostrar les opcions a l'alumnat abans que comence eixe període. A resultats, podem configurar l'accés als resultats de la consulta per part de l'alumnat. Per defecte, els resultats no es publicaran, però podem fer que es mostren en respondre quan s'haja tancat la consulta o que sempre siguin visibles. També tenim l'opció de mostrar una columna amb aquelles persones que encara no han contestat a la consulta, que pot ser útil si volem assignar respostes de manera manual. Una vegada tenim la consulta configurada, desem els canvis i accedim a l'activitat per visualitzar les respostes. Quan fem clic a l'enllaç, veurem una taula amb la informació detallada de les respostes. Per a assignar una resposta manualment, només hem de marcar la casella de la persona i seleccionar l'opció corresponent del desplegable de baix. En cas que necessitem exportar els resultats, tenim els botons per descarregar-los en formats Excel, OpenOffice o text.